Traumatismes. Al següent videoresum aprendrem alguns conceptes clau que cal controlar. També veurem què és prioritari, què no pots oblidar i què no has de fer mai. Un traumatisme és una lesió causada per un agent físic mitjançant una acció mecànica. El més important és identificar i tractar el risc vital immediat. A més, entendre com s'ha produït el traumatisme o traumatismes ens permetrà anticipar lesions. Busquem riscos vitals immediats abans d'analitzar altres lesions. En traumatismes no improvisem. Seguim sempre l'X, A, B, C, D, E. I recorda, la X mana. En un trauma, l'hemorràgia massiva va sempre abans que la via aèria, ja que una hemorràgia massiva pot matar en minuts. Si no controles l'hemorràgia, la resta no importa. El mecanisme de l'accident ens diu que pot estar trencat encara que no ho vegem. Entendre la biomecànica ens permetrà interpretar millor la situació i per tant ens donarà la possibilitat de detectar lesions ocultes. En traumatismes cranioencefàlics cal sospitar lesió cerebral si hi ha alteració de la consciència, vòmits o sortida de líquid o sang pel nas o oïdes. En estos casos, mai exercirem pressió forta per aturar l'hemorràgia. Taponarem de manera suau. En el tòrax inestable, una part del pit es mou al revés del normal. És a dir, un fragment de la paret toràcica es mou de forma paradoxal. Durant la inspiració, mentre el tòrax s'expandix, aquest segment entra cap a dins. Davant un pneumotòrax obert, mai tanquem completament la ferida. Cal aplicar un apòsit oclusiu parcial, fixat per 3 costats, per tal de permetre la sortida d'aire. El control de l'hemorràgia és prioritari. Actua ràpid, aplica pressió directa sobre la ferida. Si el sagnat no es deté, utilitza un apòsit compressiu o hemostàtic. En hemorràgies greus d'una extremitat, per exemple, aplica un torniquet tan prompte com siga necessari. El torniquet no és el primer pas, però la seva aplicació no s'ha de retardar en aquells casos en els que la pressió directa no hagi funcionat. El torniquet pot salvar vides si s'aplica a temps. En fractures, la funció principal és immobilitzar la zona per evitar més danys. També cal vigilar signes de compromís circulatori. Immobilitzar no és només pel dolor, també evita lesions internes, disminueix l'hemorràgia i protegeix els nervis. Parlem de politraumatisme quan hi ha lesions múltiples amb risc vital. Primer, XABCDE. Després, valoració secundària, la qual ens permetrà identificar totes les lesions. En emergències, no es tracta de fer moltes coses, sinó de fer les correctes en l'ordre correcte, en el moment adequat. Si domines aquests conceptes, estàs preparat per actuar en una emergència real i, per tant, per ajudar a salvar vides. Abans de finalitzar, m'agradaria fer una menció especial a 2 companys del curs de segon d'emergències modalitat semipresencial, a Reme i també a Òscar. Salutacions i molt d'ànim amb l'estudi!